Hola, bona tarda, Carles, com estàs? Aquí estic a l'Institut Albéniz i més en concret estic en el grup de primer d'ESO. Bona tarda! Com esteu? Bé? Bé, preparat per la primera pregunta? Quins són els tres colors primaris? Aquella noia m'ha semblat. Vine aquí vostè cap aquí. Això és molt fàcil. Aquesta sí que és fàcil, eh? Mira, posa cap aquí. Mira cap a la càmera. Digue, com et dius? Laia. Laia, a veure. Són el blau, el vermell i el verd. Ah, no, el verd no, el groc. Ah, correcte, molt bé. Ara sí. Doncs, Laia, queda't aquí ja, eh? Perquè és una semifinalista. Anem per la següent pregunta, molt fàcil. En quin any va descobrir Colón, Amèrica? Aquella noia d'allà, vingui. Oh, com et dius? Eric. Ah, perdona, però amb el cabell no t'havia reconegut. Eric, molt bé, Eric, digues. A 1792. 700, segur? Canvia el número aquest segon, el canvia. És un altre número. 1492. Ara sí, correcte! Eric, molt bé. Doncs ja tenim dos. I última pregunta, última oportunitat. Maia, prepara't, aviam si us diu què, eh? Quin famós dramaturg anglès va escriure Romeu i Julieta? La Maia, veus? La Maia diu que sí. Vine cap aquí, jo sabia que ella encertaria. Maia, a veure. Shakespeare. Hombre, correcte, molt bé. Shakespeare. Molt bé, ja tenim els tres candidats, Laia, no, Eric i Maia. Doncs vine. Anem a fer mímica, aviam. Tu et deies? Elias. Elias, doncs vinga. Elias, aquesta paraula. És un verb, eh? Aquest verb. Vinga, fes la imitació. Ui! Ai, això... La ella aixeca la mà, però tu has d'anar més ràpida. La Maia. Doncs vinga, la Maia. Ja tenim una. Moltes gràcies, Eric. I ara estem aquí amb... Mireia. Mireia, a veure. És aquesta paraula... d'aquí. Aquesta és fàcil o no? Pues vinga, aquesta, que és més fàcil. Aquesta sí, no? Vinga. Ai, he aixecat la mà al mateix temps tots dos. Ha anat més ràpid ell, quina creus que és? Cantar. Correcte. Clar que sí, cantar, molt bé. Ho sento. Laia. Doncs vinga, anem a agafar els textos, eh? Anem a llegir-los i aviam què tal. I el Pere haurà d'estar preparat ja, si vols posar per aquí a prop, per escoltar una miqueta el que diuen els textos dels nostres companys i quin li sembla millor. Comencem, doncs, amb la nostra amiga Maia. El meu text es titula La primera i l'última. Soc una persona que li agrada molt l'adrenalina, passar-ho malament, com ara les muntanyes russes, els túnels de terror, les pel·lis de por, d'intriga, com ara podria ser Sau. Però aquella vegada em va traumatitzar. La meva mare va comprar unes entrades pel segon túnel de terror més terrorífic de tota Espanya. Jo estava super, super emocionada. Estaven jo, ma mare, el seu nòvio i una amiga meva. Quan vam arribar a Lloret i vam entrar a l'hotel on estava el túnel, jo estava contenta. Faré un spoiler. Vaig sortir plorant. Jo no sabia que abans d'entrar al túnel, al bar, hi havia un senyor que estava maquillat superbé i només d'entrar el senyor em va calar. Anava a per mi a mort. S'arrossegava per terra. Jo estava cagada. No passa res, deien tots, però jo no volia entrar. Vaig passar-ho tan malament que vam fer una versió adaptada a mi, però igualment vaig tancar el túnel, els ulls, la meitat del túnel. Molt bé, un aplaudiment per la Maia. I ara, Eric, sisplau, canvieu-vos si sou tan amables. Anem a escoltar l'Eric. A veure. El meu es diu l'anècdota, que és el que va passar és que el meu pare i jo anàvem a la muntanya perquè a mi m'agradava molt
I de repent vam veure un, com un cèrvol, però gegant. I quan vam arribar a casa vam veure que aquests cèrvols, no me'n recordo el nom, però me deixen uns 2 metres. Mm-hmm. I són molt grans i són molt imponents. I això és el que va sorprendre? Sí, tenia 6 anys quan ho vaig veure i pues, imponen bastant. Hi ha alguna cosa més en el text? Que vaig intentar buscar un altre amb el meu pare i no vaig poder encontrar ningú més. Un cèrvol únic, eh? No, és que no és un cèrvol, és un altre tipus d'animal, però no me'n recordo el nombre. Molt bé, doncs un aplaudiment per l'Eric. I ara anem a veure què opina el Pere. Què t'ha semblat? M'ha semblat dues històries molt interessants i he de triar una, no? Aquí està el tema. Aquí és el tema, això és el difícil, no? Pues jo crec que la redacció de la Maia ha estat una mica més millor. Molt bé, doncs un aplaudiment per la Maia. I aquí té el premi a la Maia, que és un val descompte pel centre comercial Montigalà, a Carrefour en concret, i per poder comprar un llibre a Abacus. Bueno, comprar, tens un llibre de regal d'Abacus. Molt bé, doncs moltes gràcies a ells i gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé.